Hola, què tal estan? Benvinguts una setmana més a l'anàlisi del programa de debat de Ràdio Ser i Telesafor. Avui abordem la qüestió de la taxa turística. En què consisteix? De seguida anem a saber-ho perquè evidentment anem a tractar aquesta qüestió que és ja des avance polèmica en els distints representants dels partits polítics a l'Ajuntament de Gandia. Iniciem la presentació en el representant del Partit Socialista, en este cas també el regidor de Dixenda i de tantes coses més en l'Ajuntament de Gandia. Salvador, gràcies per estar amb nosaltres, Salvador Gregori. Gràcies a vosaltres, com sempre. I també regidora de moltíssimes coses més de, de, de les que les vaig a dir en aquests moments. De les però, boniques, de les coses boniques, boniques. De patrimoni, etc. <laughs> Alicia Izquierdo, representant en este cas de Compromís Més Gandia Unidad gracias por estar una vegada mes también Nosaltres. Muchas gracias por convidarnos. Y también en Nosaltres, una vegada más. Se nota ya que ve eh, la cuestión de la campaña, ¿eh, Víctor? No, este, no, no este maíz, este maíz. Bé, Víctor Soler, representant en este cas portaveu, president del Partit Popular a, a Gandia, gràcies per acompanyar-nos una vegada més. Sempre és un plaer, Enrique, gràcies. Estàvem comentant tot, Víctor, i de segura entenc que, que el, el, el contrapunt del Partit Popular també serà molt interessant respecte a aquesta taxa turística. Iniciem aquesta qüestió, eh, per exemple, en, en Salvador, la Se, postura... Sempre es Se... <laughs> jo. <laughs> en aquest cas, perquè té a la dreta del padre i el padre <laughs> dirige. Eh, Salvador, estem parlant d'aquesta taxa turística més allà, de si és qüestió polèmica o no, és interessant perquè és una, una qüestió, una ecotassa eh, i centrant-nos, vostès economista, centrant-nos exactament en què consisteix, per què és interessant, més enllà de si s'aplica o no, per què és interessant un, un impost d'aquestes característiques? Bueno, al, al final els recursos públics són els que poden modernitzar també tot un sector, però jo crec que ara en aquests moments és, és, una, és una situació difícil i jo passaria que la taxa turística en aquests moments eh, no hauria aplicar-se, per i, i ho resumiré en tres paraules, prioritat, oportunitat i complicitat. Per què dic prioritat? Perquè jo crec que el que li fa falta al nostre sector és augmentar eh, el seu nivell de qualitat. Jo crec que és, és imprescindible en, un, en uns mercats cada vegada més competitius que n'hi hagi un nivell de qualitat superior perquè això significarà que farem un destí turístic més atractiu. Per exemple, en la legislatura passada, quan la, la que avui és eh, ministra va encetar un procés molt interessant de CICTET, d'acollir-se a unes normes de qualitat a tota una sèrie d'empreses, jo crec que això és el camí per a a fer uns destins turístics més, eh, doncs no sé, més atractius per, a, per, a, per als nostres potencials clients. En segon lloc, jo crec que n'hi ha que augmentar els recursos turístics. Evidentment, el nostre gran recurs, el recurs turístic és el sol i platja, però és que no és sol, és sol i platja. I, a més, sense desmereixer en absolut, perquè és el, el, el nostre principal recurs, però després n'hi ha Eh, pues no sé, ni han recursos turístics medioambientals com el que està fent la, la companya Alicia Izquierdo en la part de Ribera Baixa, ni han recursos culturals, ni han recursos patrimonials que també està fent-se com el Castell de Bairen. Jo crec que tot això fa un conjunt de, eh, diguem, atractius a una ciutat que fa que al final pues, la gent tinga més ganes de vindre a una ciutat com Gandia. I després un tema de sostenibilitat. Bueno, pues, un tema de sostenibilitat tenim que anar cap, cap a, un, a un turisme més sostenible perquè la gran afluència de, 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 de visitants que tenim, de turistes, pues, doncs, home, al final n'hi ha que fer que, que l'eixa sostenibilitat es, es tinga, es tinga, lo més, eh, diguem, lo més possible. I ahir pues, doncs, també, per exemple, tant el medi ambient està fent coses també molt interessants. I, i això en què va redundar al final? Va redundar en més valor afegit, va redundar en més rentabilitat social, més rentabilitat mediambiental i més rentabilitat eh, pues, pues empresarial. Per què no dir-ho? Que també és el sector que n'hi ha que donar-li satisfacció perquè si al final n'hi ha tot un sector empresarial que està lluitant per a que Gandia sigui atractiva, pues, n'hi ha que donar-li una certa rentabilitat perquè si no és difícil, és difícil que això pugui tirar endavant. Després, pues, oportunitat, ja ho ha dit. Jo crec que la tassa turística, en independència que més abans se plantegen se es plantegen escenaris d'estudi de, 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 o, de, o de prospeccions de què és el que s'ha de fer, ara en aquests moments tal com està el sector, que està molt feble, recordem que el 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 el, el és un dels principals motors de l'economia espanyola i en concret de la valenciana també, crec que a nivell espanyol és un 13% i en la valenciana estem al voltant d'un 15, pues home, ficar una taxa ara en aquests moments, pues millor no és el moment més oportú, no és el moment més oportú i jo crec que ara per criteris d'oportunitat ara, per exemple, no toca. I després complicitat. Complicitat que ha haver complicitat en el sector eh empresarial. Eh se poden com he dit abans, plantejar escenaris, plantejar propostes, plantejar el que siga, però sempre té que ser en la complicitat del propi sector per a que al final ens diga que mira, doncs no havíem vist aquest aspecte, o sí que podríem muntar un no sé què, saps el que vull dir-te? O sigui, que en definitiva, al final, i perdoneu-me al mig el matís que vaig a dir o la frase que vaig a dir, en, en, en certes vegades els polítics tenim una certa arrogància intel·lectual pensant que i decidint què és el bo i en què tenen que fer els eh, sectors perquè, com si fórem nosaltres, uns, eh, no sé, uns, uns adivinos, uns il·luminats, etc etc. Jo crec que n'hi ha que parlar en el sector contínuament per a veure el moment que si un escenari distint pues, se poden eh, plantejar alternatives distintes. Com ha dit també, Alicia, eh, ixe valor afegit que, que suposa també aplicar la ecotassa per, precisament per això, perquè són, és patrimoni i de, vegades no se li dona la importància que, que requereix. Una ecotassa, en qualsevol cas, sí que és donar-li la importància i fer als visitants visible allò que per a nosaltres és evident. evident. Bueno, jo la veritat és que crec que estic quasi totalment a favor de totes les coses que ha dit el meu company Salva Gregori i justament per totes les raons que ell dona, nosaltres som favorables a, a la taxa turística, justament per la competitivitat respecte a la qualitat i no respecte al preu, que és el que realment li otorga a un origen a una destinació turística i justament també pel principi de sostenibilitat, perquè justament la taxa està pensada per a que les persones que també venen de fora i gasten els serveis de la ciutat contribuïsquen un poquet a la despesa que generen, que al final paguem la ciutadania que estem empadronats en aquesta ciutat. Totalment favorable al tema del, del sector i l'opinió del sector. És el moment en què estem. En veritat, en el mes de desembre, eh, tant el Partit Socialista com Compromís, com Unides Podem, en les Corts Valencianes, síndics, com a representants dels grups parlamentaris, signaren un acord sobre un document, un, un borrador, un esborrany, <coughs> eh, en el que van decidir que al llarg de dos o tres mesos, que és el moment en el que estem ara, s'anirien fent una sèrie de, de meses sectorials amb els diferents sectors, eh, des d'associacions de, de consumidors, agències de viatge, per suposat eh, propietaris d'hotels, la mateixa OSBE, que és a dir, molts sectors, i que al mes de març, eh, més o menys, així ho estipulaven també, farien com una mena de primera proposta de tot allò que s'havia recollit. Nosaltres des de Compromís Més Gandia Unida sempre hem dit que ens mostrem favorables el tema de la taxa turística, si vols després aprofundim també, però crec que ja he explicat alguns motius, però sempre hem dit també que ens anem a esperar a que tota aquesta relació de reunions, converses i tal, tinguin el seu fruit i se porta aquest document. Perquè, perquè ara Alicia està en el debat, és, clar. En, en principi, aplicar-la, si s'aplica, en 2023, no en guany, no? Segons l'acord que s'arriba, en aquest esborrany que se es recull, seria aplicar-la al 2023. També es recull que no és a tota la comunitat autònoma, sinó als municipis que es vulguen adherir pels motius que siga, perquè al final és cert que això està pensat, de, per exemple, Portugal només ho té en Lisboa i Oporto, no ho té en tot el país, i l'estat espanyol sí que ho té en tota la comunitat Autònoma de Catalunya, tota la Comunitat Autònoma de les Illes Balears. Altres països europeus ho tenen a tot el país, altres ho tenen només a certes ciutats, justament les que són els nuclis, podríem dir-ne, turístics més forts i que més població recullen. I després està també tassificat. Si tu mireu l'esborrany, també marca, depèn quina tipologia de d'hotel, de, de depèn cinc estrelles, quatre superior, o un apartament turístic, o un càmping, que és el que estem parlant. I també marca un màxim el màxim són, en aquest cas, eh, set dies. És a dir, que qualsevol persona que vinguera de turista i estiguera més de set dies sempre paga un màxim de set dies. Això vol dir que en un càmping estaríem pagant tres euros i mig per set dies i en un hotel de cinc estrelles, en aquest cas en Gandia no en tenim, però si de quatre superiors estaries pagant 14 euros per set dies. Si te quedares 25 dies, pagaries igual 14 euros. És a dir, que si anem als números reals, jo crec que tot aquest sistema que s'està parlant d'empresaris, de, de ciutadans, turistes, no és tan real. Primera, les empreses no paguen. Segona, els ciutadans no paguem i és una taxa que paga el turista que ve. I al final es fa corresponsable d'ajudar també a una ciutat a la que està venint i en la que està gastant uns diners i uns recursos en un poquet i posant en valor també... I posant en valor. Jo de veres crec que Gandia és un destí turístic d'una qualitat i que ha competit, i així ho portem quan anem a les fires de turisme, que tenim un producte de qualitat suficient, una ciutat superatractiva que jo crec que de veres per un euro de diferència al dia una persona no va deixar de vindre. Jo he viatjat a un munt de països on he pagat la, la taxa turística i és més, he viatjat sense saber ni que hi havia taxa turística quan he arribat allí, me l'han posat en la factura i no he deixat d'anar per aquest motiu. Això són un poc les, les coses que nosaltres plantegem. Crec que se dona com una mena d'imatge de que és molt dramàtica des del punt de vista econòmic i quan te vas als números reals no és certa. I a més jo crec que és una mesura que segur, i estic segura i ho comprenc, que per part de segurament el sector empresarial puga ocasionar alguna cosa de, de rebuig o de, de por per la situació, però la situació actual del turisme és una qüestió pandèmica. Si tu te'n vas anteriorment o te'n vas a les comunitats autònomes on ja s'ha implantat la taxa, no ha baixat el turisme. En absolut, és a dir, que això ja s'ha provat en molts llocs, no és una cosa nova que sàpigues que va fallar, saps que funciona. A dia d'avui, en dia, en els números que tenim, ingressaria l'any 1.200.000 euros a les arques municipals. 1.200.000 euros que ajudarien a millorar els serveis que oferim també al turisme. Perquè el que és molt important dir és que aquesta tasca no va perquè se la guarda l'Ajuntament a saber què. És una taxa finalista. Així n'està estipulada i així n'està definida. I tu has de dir per a què va. I tu pots dir doncs per a millorar els parcs i jardins, per a millorar la neteja, per a... Les coses que realment tu has d'incrementar en les contrates perquè Gandia triplica quasi la població en estiu, és on destinaries aquests diners? Jo crec que és una mesura que a nivell ciutadà la gent que s'està escoltant jo crec que ho escolta i ho veu bé, de veres. Víctor, el contrapunt del Partit Popular. Jo crec que aquest és un, un tema que afecta un sector tan castigat eh, en els últims anys, especialment per la pandèmia però també per altres factors que té una incidència tan directa en eh, un sector productiu fonamental, cap com és el turisme, del que viuen moltíssimes famílies de Gandia, que jo crec que eh, s'agraeix la claredat. La claredat d'exposicions, d'arguments i de posició. Compromís ho té clar, jo estic en l'altre costat. Jo sempre he dit que Compromís és un partit reaccionari al progrés, en aquest cas el progrés turístic de la ciutat, però almenys tinc que alabar la seva coherència ideològica en quant a una mesura que és la taxa turística que el meu partit no comparteix. Però han sigut clars, defensen la taxa turística i defensen que s'apliqui a Gandia. Per tant, almenys la gent sap el que pot esperar de compromís i el que pot esperar del Partit Popular que ja ha dit que estem absolutament en contra d'aquesta taxa turística. Estem en contra. Ara hem estat en contra abans i estarem en contra en el futur. El que jo no acabo d'entendre és la intel·lectual en la que viu instal·lada el Partit Socialista. Perquè si estem parlant d'aquesta taxa turística no és per una maldició bíblica que ha caigut a la comunitat valenciana, sinó perquè hi ha hagut un acord en la seu de la sobirania valenciana, que són les Corts, fruit del pacte del Botànic on està el Partit Socialista, Compromís i Podemos, per el que han acordat els tres partits polítics la implantació d'una nova taxa, la taxa turística, i que aquest acord prendrà forma en les pròximes setmanes eh, d'una forma o d'una altra, però que la taxa turística va avant és indubtable, perquè ho han acordat els partits que avui composen el govern del Botani. Per això estem parlant avui d'aquesta taxa turística. I que Compromís avui defenga aquesta postura jo no ho compartís, però pensé que és honest amb el seu plantejament, però del Partit Socialista és de risa, sobretot sobretot de risa i de preocupació quan estem parlant d'un sector que representa al voltant del 15% del PIB de la comunitat valenciana i que en Gandia és tan important i que a més a dia d'avui encara no s'ha recuperat de la, de la pandèmia. O sigui, que el Partit Socialista en les Corts Valencianes estigui a favor de la taxa turística però després en els municipis, en alguns estigui a favor i en altres estigui en contra o no estiguin a favor perquè no és el moment quin problema hi ha? que no és el moment? D'ací dos anys serà el moment? si al final no és una qüestió de si taxa turística sí o taxa turística no sinó el Partit Socialista el que diu és que ara no és el moment però a lo millor d'així un any o d'ací dos anys sí que és el moment nosaltres estem absolutament en contra de que se puga gravar amb una altra figura fiscal, en aquest cas una taxa, a un sector econòmic tan important. Es que no I clar paga, que va tindre incidència. No el paguen els empresaris, Víctor. Mira, el el la taxa turista. turística tindria una afecció directa quan el 30% i qui pagaria més taxa serien els valencians. I estan els estudis fets. Estan els estudis fets per la patronal, per OSBEC, però també per els apartaments, que per cert, també se parla que els apartaments, del que turisme d'apartaments, que en Gandia, òbviament, és el més important, pagaria aquesta taxa. O sigui, sea, no només parlem d'hotels, parlem d'hotels, parlem de càmpings i parlem d'apartaments. El que, a més, afavoriria l'economia submergida d'aquells i estarien castigant aquells que tenen en regla el seu apartament turístic. És una mesura absolutament contraproduent, sempre i més encara en aquest en moment. I a mi m'agradaria saber, quina és la postura no de compromís o eixa esquizofrenia intel·lectual del Partit Socialista, sinó la postura del govern de Gandia. Perquè el govern de Gandia hauria d'actuar de forma unitària i hauria de tindre un model de ciutat compartit perquè si no és impossible governar. I exemples de divisió i de fractura en aquesta legislatura en tenim diversos i diversos. I molts afecten directament al turisme i a la creació de llocs de feina. CB60, cadascú una postura, glamping, cadascú té una postura, i ara el tema de la taxa turística. I estem parlant de les coses del minjar. I a mi, com a representant de l'oposició i portaveu de l'oposició, m'agradaria saber el govern de Gandia, el pacte dels Serpis, si està a favor o en contra d'implantar la taxa turística. Perquè qui té la competència de tirar endavant aquesta taxa és el govern de la ciutat. Si la competència fora del Partit Popular, Gandia podria estar tranquil·la perquè en la taxa turística no s'implantaria en Gandia si depenguera del Partit Popular. Però jo amb l'actual govern, que té dues forces polítiques, dos forces polítiques, Partit Socialista i Compromís, no sé quina postura té el govern de la ciutat. Deurien de ser més clars en tot això i m'agradaria que així per lo més quedarà clar quina és la postura del govern, perquè estem parlant d'una qüestió, que torna que està a dir, però, fonamental. Jo no Salva diu que no, jo dic que sí. I, i, vos, i, i vostès creuen que així es pot portar una ciutat? Vostès sí, sí. Te... creuen que així es pot governar i dirigir una ciutat i donar tranquil·litat sí, i cregue, certidumbres que sí. a un sector... Sí, ja, ara ja t'ho contestarem amb calma. Però I donar sí, certidumbres que sí. a un sector que està... Vostès creuen que un govern pot tindre aquesta divisió respecte a un tema tan fonamental per a un sector del que viuen tantes famílies en Gandia, que el que necessita són seguretats, certidumbre i un futur de tranquil·litat. I no aquest tipus de mesures que el que fan està, és gravar, està, gravar i donar... Bueno, me repetiré hasta que jo vull la senyora Gregori, però és la postura que sí, té el Partit Popular està, i, almenys, el i almenys, senyor Gregori, i finalitza ja, el Partit Popular diu el mateix en Gandia i en les Corts Valencianes. Vostès diuen una cosa sí i una altra ja. I si estem parlant d'això és perquè el seu partit i el seu president, el senyor Ximo Puig, ha aprovat la taxa turística per a tota la comunitat valenciana. Un dels primers, Salvador, que va anunciar aquest vot en contra, entre cometes, per a una ciutat, va ser precisament l'alcalde de Gandia, José Manuel Prieto, es va pronunciar, sí que és cert el que estava comentant el senyor Soler, que n'hi ha disparitat, perquè una qüestió és el que així es planteja i una altra el que el Partit Socialista a nivell autonòmic Eh, ha mostrat junta a compromís. I aquesta bueno. disparitat, Salvador? Aquesta bueno, disparitat existeix, perquè són dos grups polítics distints, però l'acció conjunta de govern va ser el que decidís que en aquests dos grups polítics. I en aquest moment està plantejat que no se, va no se va implantar la tassa turística. I li ho dic clarament, no va es, a implantar-se. Sí. No, no, és vostè que m'ho pregunta. És vostè que m'ho pregunta. Parla en nom és vostè en nom del que m'ho pregunta. No, no, el govern al final és una cosa, un conjunt... I parla en nom del govern. No, no, jo, jo ja t'he dit que si no n'hi ha acord en una cosa no se va implantar. Evidentment. Això és de veres, senyora Lícia. Evidentment. Bueno, jo quan he toca parlar. En segon lloc, vostè parla d'esquizofrènia i que diuen el mateix que ací i en, i en les Corts Valencianes. Però no diu el mateix en Baleares. En Baleares, Uy, governant el Partit Popular, la va implantar el Uy, Partit que yo sóc yeah. valencianó. Ja, yeah, yeah. a mi me, no dono me dono igual, però és del, sí, del PP, o, o sigui, a la, mi no em no parles de no me parles, valencià, no, si no, no, me, no, no me no me parles. No me parles, sí, no me parles de no me parles de perquè tu, així dius una cosa i el Partit Popular en Baleares diu una altra, perquè durant no sé quants anys ha governat el Partit Popular de les Illes Balears i està implantada la taxa turística. I funciona molt bé, per cert. I, po i podràs dir missa o fer cantos gregorianos, lo que vulgues però així dius una cosa i el Partit Popular allà diu una altra cosa. I, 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 i després, jo crec que ho ha dit molt clar, jo en aquests moments radicalment en contra, perquè ho sàpiga la gent, el Partit Socialista en aquesta ciutat està radicalment en contra d'implantar-la. Ara bé, n'hi ha que tindre complicitat, ja ho ha dit abans, complicitat en el sector. Si el sector pensa que es poden plantejar alternatives distintes quan el sector a consolidat, perquè ara està en una situació molt feble, pues, si pensa que poden haver altres alternatives, pues estarem encantats d'escoltar el seu torn i de plantejar alternatives distintes. Crec que ho ha dit i no n'hi ha ninguna esquizofrènia, sóc claríssim, el que passa és que vostè vol així que es pensa que això són governs de majoria a la búlgara, que trauen la, el, el, braç, el braç de fusta i que tots voten el mateix. No senyor, això es diu democràcia. I, el, i, el, i Compromís té un plantejament i nosaltres no tenim un altre. I com a govern, si no n'hi ha un acord, doncs no es tirarà avant. I ja està. I a més, la, la Generalitat jo crec que ha fet un plantejament inclús està intel·ligent. Che, ahir s'ha plantejat això, cada municipi que faça el que crega en funció de les seues singularitats, en funció del seu eh, diguem, recursos turístics, en funció del seu eh, tipus de turista que ve i a partir d'ahir que faci cada un el que, que faci falta, perquè potser en Roto és una cosa i en Gandia és una altra, o en, o, en, o en València Capital és una altra, i cada ciutat té una singularitat distinta. I jo crec que es que queda molt clar. I no vulguen enredar dient que no n'hi ha esquizofrènia, tal, no sé què. No, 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 jo crec que el plantejament ha sigut claríssim. I una altra cosa és que vostè ho vulgui entendre-ho. Però això ja és un problema seu. Ha sigut molt taxatiu, evidentment, Salvador, diu que no va implantar-se la taxa. Bueno, això ja ho veurem, també ho ha dit ell. <laughs> és a dir, ella ja ha dit que farem? no i ha dit que ja ho veurem. Bueno, com ara me toca, ja, ja contesti a moltes coses. La veritat és que a Víctor li agrada molt, sempre que dins del govern hi ha disparitat d'opinions, eh, parlar de conflictes. I jo crec que la pluralitat és una de les bases de sistemes democràtics. És més, crec que, que un govern és molt més democràtic quan té la capacitat de poder debatre de manera oberta de coses en les que no opina el mateix. I Salva ho ha dit molt bé, nosaltres som un govern format per dues agrupacions polítiques. Som un govern lleial que ja va viure una legislatura i ja està vivint-ne una altra i arribarem fins al final, però no som un govern servil ni del PSOE cap a Compromís ni de Compromís cap al Partit Socialista. És a dir, jo crec que sempre ens hem respectat i dins d'aquest respecte hem funcionat molt bé i crec que tenim la capacitat moltes vegades fins i tot de discrepar de manera més interna, de vegades no es trasllada tant a la llum i de vegades que es trasllada més a la llum també estic d'acord amb el que diu Víctor perquè és cert que, que a nivell de govern valencià en el votant i que el Partit Socialista se va sumar i després van eixir veus, podríem dir-ne, dissonants. El primer, era el secretari autonòmic de Turisme, eh? no no oblidem, perquè parlem de l'alcalde de Gandia, hi ha altres alcaldes d'altres municipis, però el mateix secretari autonòmic, que a mi realment és el que més me va sobtar, més que els alcaldes, perquè sí que ho puc entendre més des de la dinàmica de la política municipal, tal. però bueno, és que tampoc no passa res, perquè fins dins dels mateixos partits polítics també hi ha pluralitat. El PP és que li agrada el pensament únic, sí. que és en plan de todos a una como fuente ovejuna, i qui diga una altra cosa, pues que no estiga. Ni, ni lio, li I, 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 I no és així, és a dir, jo a ho visc amb molta més normalitat. La, la considera que, que realment entén això, aquesta disparitat? Doncs pues sí, Sí. I vaig a dir-te, però no és una qüestió que m'invente. jo, en les últimes enquestes que s'han fet respecte a la valoració del govern del Botànic, he de dir-te que els votants del govern, de, que van votar alguna força que forma part del govern del Botànic, lògicament, igual si li preguntem als votants del PP, de Vox o d'altres forces, no, però se va fer una enquesta de les tres forces sí, el, que conformaven el, de, el, botànic, el Botànic i valoren molt alt i molt positivament que els partits siguen capaços de mantenir un govern plural i al mateix temps defensar els seus principis i els seus ideals. És que això és definició del mateix progressisme. Les persones d'esquerres i progressistes crec que entenen molt bé el fet que també hi ha principis estables en un mateix i que malgrat arribar a un pacte amb un altre no deixa de ser fidel als seus principis. És cert que Víctor feia la broma de dir jo no soc illenc, soc valencià, i jo li feia la broma, home, i espanyol, no? que les Illes Balears també ho són. És a dir, que Víctor, és que se donen aixes coses. És de veres, el govern del Partit Popular en les Illes Balears el va implantar, ni ha baixat el turisme, ni n'hi ha hagut problema, s'ha mantingut i a més tenen una taxa bastant alta, la veritat. I torna el mateix, crec que és una mesura que tal com l'hem explicada a nivell de ciutadania s'entén perfectament i, i m'havia agradat que has nomenat el dels apartaments turístics perquè és cert que se parla d'hotels, de càmpings però també s'inclou la possibilitat dels apartaments turístics però torna a les xifres reals, hi ha persones que lloguen 10 o 12 dies un apartament a la platja de Gandia en temporada alta i segur que això està al voltant de 1.500 euros vale? es te diguen que vas a pagar 7 euros de 1.500 a 1.500, 7 euros, la meva pregunta és, tu creus que algú deixa de vindre a Gandia? No, pregunte-li igual al soci de govern. No, t'ho estic preguntant a tu. Per a mi, sí. Hi ha deixa... gent que deixa de vindre a Gandia, de... t'explicaré per què. Per 7 què euros top, sobre 1.500 euros. És, endia... és que tu mateixa t'agarra no, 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 la risa no, no. de dir-ho. La no, risa, no. Que risa, que risa? Si vinguis si bueno, a explicar... A, acabe, bueno, acabe, acabe. Doncs pues jo no ho pense, perquè jo crec que, que és que no és cert. Sí, és, és a dir, és que és un plantejament que cau pues si pel seu propi pes. I torni a repetir el mateix perquè vull deixar-ho clar. No paguen les, empre les empreses, no paguen els hotels, no paguen els ciutadans de Gandia, paga el turista que ve a Gandia. És a dir, i els de Gandia quan viatgem paguem una taxa turística. I quan venen els turistes així paguem lo nostre i els dels turistes que venen. No passa res si la persona que ve aporta una miqueta, però a números reals dóna contra el que estic anant ment. De ver, és una persona que ve a estiguar a Gandia perquè li agrada, per la qualitat que té la platja, per l'oferta que puga haver, per l'espai, perquè li agrada. De 1.500 euros una diferència de 7 euros no va deixar de vindre, això no és cert, va a vindre. Victòria, anem amb de 7 ha, euros. Sí, mira, hi ha estudis d'OSBEC i d'altres organitzacions que es dediquen al sector turístic que certifiquen que en un context d'alta competitivitat com l'actual, la gent que especialment agafa les seues vacances per internet per una diferència d'un euro, una família tria un altre lloc. Per què? No Perquè el nostre és un això destí... Això no és de veres. Bé, bueno, vostès agarren els estudis d'Osbeck i comproven... Aquest ho va ser un destí low cost, bueno, me, que prima el, deixa... el preu no sobre la qualitat del producte. Estic dient, es que, que avui en dia, per diferències d'un euro en un destí de sol i platja, la gent li igual vindre no. a la costa de València no. o a la costa andalusa. No, no. I sí, que home. en torna... No, no, no. Bueno, si vostè... En el preu de la gasolina conforme està. Senyora Izquierdo, <laughs> se si no. Si, no, si, no no si, no si vostès no fan la seva tasca no, no, d'estudiar, formar no, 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 eh, i preocupar-se de com funcionen les dinàmiques turístiques en un destí turístic tan important com el nostre, entonces sí que me preocupa, en este cas, com a responsable de l'oposició, perquè vec que vostès no fan els seus euros i torne a dir, si la senyora Izquierdo o el senyor Gregori pensen que jo m'alegre que eh, hi ha divisió i fractura el govern, eh, estan... Sí, est estan que sí. Sí que bueno, sí. Gregori, <laughs> si em sí. parlar, estan vostès enganyats i explique per què. El govern de Gandia hauria d'estar resoldent les, eh, les preocupacions que té la ciutat i tindre una divisió d'opinió tan important en un tema que afecta a un sector productiu fonamental com és el turisme en la nostra ciutat no és bo per a Gandia, no és bo per al sector i no és bo per a la ciutat. I ja són reiterades les ocasions en les que el govern actua i pensa de manera dividida i fragmentada. I això no és bo. Per molt que eh, els senyors del govern es pensen que el Partit Popular se n'alegra d'això, a mi m'agradaria un govern que tinguera clar el seu horitzó, la seva direcció, el seu model de ciutat i a dia d'avui en aquest debat que estem parlant perquè hi ha hagut un acord on Partit Socialista i Compromís han aprovat la taxa turística en les Corts Valencianes, no perquè el Partit Popular vulgui parlar d'això, a dia d'avui eh, ningú des del govern se me'n diu quina és la postura que tenen com a govern. Jo tinc clar el que diu el Partit Socialista i tinc clar el que diu Compromís, però ningú està parlant en nom de la ciutat ningú està parlant en nom del govern. No n'hi ha una postura única en un tema quan és el govern, és el govern qui ha de decidir al final si se va implantar o no. A mi m'agradaria, senyor Izquierdo, que me diguera en Gandia va haver taxa turística perquè encara no m'ho han dit. Vostè m'hi diu que sí i el senyor Gregori m'hi diu que no. El Partit Popular, si estigués governant en la ciutat, mai en la vida implantaria la taxa turística. Però l'actual govern, que no és un govern monocolor, és un govern de coalició, una part del govern diu que sí i altra part diu que no. I això a mi com a ciutadà, com a portaveu de posició, me preocupa. Perquè me preocupa tindre un govern que està més preocupat de les seues baralles internes que d'establir un projecte de ciutat compartit i definit clarament en el seu pacte. Això és preocupant i això no és positiu. La gent no prima la discrepància ni la divisió ni el cabreig entre socis de govern. La gent el que prima és, jo crec que la tranquil·litat, la certidumbre i les certeses. Els polítics i especialment els governs tenim que donar certeses. Hi ha una campanya que és no a la taxa turística eh, impulsada per la societat civil, per els hotels, per els apartaments, per el sector, a la que el Partit Popular s'ha sumat, i jo m'he sumat com a president del Partit Popular, la meva pregunta és, s'ha sumat el Partit Socialista? Sí, Institucionalment, sí. S'ha sumat, en aquest cas, en el senyor alcalde lloc, de la ciutat? Ja ho, ja ho dit. Entonces, ja ho si vostès s'han sumat, per què aproven la taxa turística en les Corts Valencianes? Sí, per a quedar bé sí, en el soci de govern? Sí, per a fracturar està, un sector llancos. que està estàs molt castigat per la pandèmia? Jo crec, senyors del Partit Socialista, que vostès estan més preocupats per les seues baralles internes en el seu soci de govern, tant en Gandís com en les Corts Valencianes, que no es preocupen de la realitat d'aquest sector i només parlen del tema turístic. Perquè al final, aquesta aprovació de la taxa turística tan sols ha servit per a que vostès aproven un pressupost. Al final estan més preocupats de resoldre les seues baralles internes que de resoldre els problemes que té la gent. Està dient que està més clar en les coses, el senyor Soler. Jo crec que sí. El que ha aprovat, qui s'ha aprovat, un, diguem, un reglament que encara se, que, encara se té que desenvolupar... És que està en debat, encara. Està, eh? que encara se té que desenvolupar és en, en, a, a, a nivell autonòmic. I a nivell autonòmic li, li deleguen la potestat d'aplicar una possible tasa turística als municipis. I ja li dic jo que el Partit Socialista està en contra. I ho torno a repetir perquè tota la gent ho sàpiga. En aquests moments no està a favor. a favor. I a mi saps el que em preocupa, senyor Soler? A mi el que em preocupa és que si vostès tornaran a guanyar, quin model turístic voldrien tindre? Quin és el del Gandia Xor? El del Mare Magnum? El, el de del turista pla... que per un euro no ve a Gandia. El de les places ja, de bous? El del turisme que per un euro no ve a Gandia? Ja, Eixa és el seu model turístic? el de les, el de les, eh, de, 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 despedida de bodes, que tots de borratxera, el turisme de borratxera, què és el que va, fer, ocorrir així quan vostès van estar? Això és el turisme que vostès estan eh, proposant? I nosaltres jo crec que ho tenim molt clar. I per supost, i ho reitero d'una per, per enèsima vegada, que en aquests moments no és el moment d'aplicar-la i que si en el futur n'hi ha un escenari distint i el sector, vol plantejar alternatives distintes, en la complicitat del sector se farà, perquè no anem a estar mai de cul al sector. Jo crec que se poden plantejar coses que poden ser interessants per a la ciutat i a partir d'ell ja parlarem, però en estos moments no. Sempre en la complicitat del sector, està recalcant Salvador. Jo, jo crec que la meva primera intervenció ha explicat molt bé el procés en el qual estava l'esborrany i, i les propostes. Eh, però els governs governem no sols per a un sector, no no en este cas l'hoteler, si parlarem d'un altre tema, no governem pel sector primari exclusivament no governem pel sector artístic exclusivament, governem per a tots els sectors i per a tota la ciutadania i per al major benefici, sobretot, de la ciutat en la que governem. Jo agraeix molt aquest debat perquè jo crec que demostrem una vegada més, malgrat el que diu Víctor, que el meu company Salva i jo, dos companys de govern de dos partits diferents, tenim la capacitat d'estar un al costat de l'altre parlant-nos tranquil·lament i sabent fins i tot abans de vindre el que ja pensàvem des del màxim respecte. I estic segura que la gent sí aprecia un govern plural, per lo democràtic que és i que a més és capaç de parlar amb tota la calma de qualsevol tema. Ho crec fermament perquè així ens ho diuen. També l'oportunitat d'haver pogut venir a parlar d'aquest tema. Jo he vingut a dir quines són les raons per les quals Compromís Més Gandia Unida, després d'haver llegit, analitzat i parlat també, perquè quan parlem del sector, dins del sector, dins del sector. És que quan pluralitzem de tal manera, dins del sector també hi ha empresaris que sí estan a favor de la taxa, també, clar, entonces, però bé, bueno, anem a deixar-ho així per no per entrar, perquè sempre fem, fem els globals. Quan parles del sector, sempre parles eh... de la majoria del sector. Clar, però està clar, però entonces, si eh, anàvem a, no, a ser pejilleros no aniríem monolític. a tot. El, el sector no és monolític, evidentment. <laughs> pues clar, I els partits polítics tampoc. <laughs> tampoc, evidentment. Però, evidentment això evidentment. també ho he dit jo abans. Però bueno, jo crec que nosaltres eh, hem explicat els motius pels quals pensem que és beneficiós per a la ciutat, que no és un problema realment ni per als empresaris, ni per a la ciutadania, ni per al turisme, ni per a la ciutat, que competixes en qualitat, unicitat i categoria, en innovació, en producte i és que si tu vas a competir exclusivament en preu, sempre eixes escaldat, perquè al final a lo que anem és a un producte que cada vegada siga més barat i no és justament el que jo crec que el govern de la ciutat valora i, i fa bandera dels projectes turístics que estem fent i que no passa res, és a dir, que ja se debatrà, nosaltres ja hem dit que quan acabi i se presenteix esborrany eh, s'ha de, de valorar. El mateix conseller d'Economia i Genda, el senyor Vicent Soler, que és un conseller del Partit Socialista, ja va eixir l'altre dia fent declaracions dient que no, de, no demonitzarem la, la taxa turística, que, que espai, que s'havien d'analitzar moltíssimes coses i després ja se prendran decisions. Jo crec que la gent que ens ha escoltat en casa, almenys per la meva part, espera que hagi quedat clar quins són els motius i els anàlisis que nosaltres fem per dir que és favorable i estic segura que si preguntarem a la ciutadania un percentatge elevadíssim creu, considera i defensa que si algú ve a gastar els serveis de la ciutat de Gandia i a gaudir d'aquesta ciutat no passa res si eh, podríem dir-ne, aporta un poc de diners que això a més ajuda a millorar els mateixos serveis de la ciutat. Estic segura que, que l'opinió seria totalment favorable. És una bona pregunta si es fa alguna enquesta de cada a eleccions que s'acosten, Alicia, de pues mira. a la ciutadania. I això ja se la quedeu vosaltres, I que sou els periodistes. En Víctor. Sí, allà, no, aprofitant que el senyor Gregori parlava del model turístic del Partit Popular, diametralment l'ho posat al, al de vostès, que tenen la platja morta, morta, bruta, carrer trencats, carrers absolutament denigrats, una situació tercermundista en hotels tancats durant tot el hivern, amb l'uditori Baladre que són incapaços de posar en marxa i dotar-lo de contingut sense dotar vida, alegria, esdeveniments, concerts, festivals, tot el contrari que vostès fan. Això és el nostre model turístic i per el que nosaltres som reconeguts en un àmbit en el que vam apostar de forma molt forta per un sector del que torna a insistir perquè és important. Viuen moltíssimes famílies. Això és el que, senyor Gregori, pareix que a vostè li molesta, que les famílies d'aquesta ciutat siguin emprendedores, siguin valentes en, en, en i tinguin que obrir la seva finestra. Vostès són el govern que el primer any d'estiu que van estar governant van enviar a la policia a les terrasses de les gelateries perquè molestaven. I això és el seu model turístic, i això és el que nosaltres, des de no compartim. Bocs, no efectivament. compartim. El, efectivament, el, vostès el circo, van matar... I el circo de Romans Senyor Gregori, vostès, vostès, vostès van matar l'alegria, la il·lusió, la faena I, i el creixement en la platja de Gandia, des que vostès estan governant, i és el meu torn, senyor Gregori, és el meu torn. Jo sé que li molesta que li diguin les realitats a la cara d'un govern que s'ha carregat... Jo dic unes xifres, jo dic unes xifres. Li molesta que li diguin les veritats d'un govern que s'ha carregat el turisme que hi havia en aquesta ciutat i que des de lloc no creu en el turisme, la seua aposta és una altra i no creuen en el turisme quan aproven. En les Corts Valencianes, el seu partit, per molt que ara sí vostè vinga a obrir-se la camisa i dir que està en contra de la taxa turística, però el seu partit, les sigles que vostè representa avui així, són les que en les Corts Valencianes han aprovat aquesta taxa turística. Per tant, no vinga així a dir el que, han aprovat, el que han aprovat en València. I finalitza, perquè jo me'n vaig d'aquest debat sense saber què opina el govern de la taxa turística. Qui té que aplicar o no la taxa turística no és ni el Partit Socialista ni és Compromís. És el govern de Gandia. És el pacte dels Serpis. El govern de Gandia va a posar en marxa la taxa turística o no la va posar en marxa. Perquè si vostès no saben el que van a fer a dia d'avui, la ciutat té un problema, però vostès també. Tenim ja molt poc temps apuntar apuntar aquestes xifres, Salvador, no, i algun titular més. Simplement des, diguem, desmentir les fal·làcies que diu el senyor Soler perquè en, en segons, fins al 2019, perquè després va vindre de 2020 i 2021, que evidentment per la pandèmia no, es, no, no poden ser les dades eh, rellevants, doncs quan més pernoctacions hoteleres van haver en aquesta ciutat, va ser en el 2017, 2018 i 2019. Mentira. A partir de ahí, a partir de ella puede ir todo lo que vulga. Mentira. Pero, Datos de señor, señor Soler, señor Soler. els números no se discutixen, no, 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 per això. se comproven. Vaja vostè a l'Institut Nacional d'Estadística de i veurà de vostè. Sí, del 2019. Sí, de sí, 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 2010. Li reta un debat, més, no, 2019, li reta un debat, més, més que, li reta de les dates d'ocupació del 2019. Més que les xifres quan, quan, que quan vostès estaven, que el 2019 poguera haver una diferència a la baixa. No, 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 però, ah, però no, no, jo, jo compare els dos períodes. Claro, el claro. període del Partit Popular claro. i el període de, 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 de claro, del primer, del primer govern de coalició. En tots els anys en superar les xifres d'ocupació hotelera, i ahí estan les xifres de l'INE que quan estava el Partit Popular, eh? i això que vostès es gastaven en barbaritats... Invertíem perquè... en la platja, senyor no, no, Gregori. I... Invertíem, no com vostès perdó, que estan Víctor, matant Víctor, la platja. Per, per, tort, perdona, Víctor, gastar i no pagar no és invertir. invertir. No t'equivoquis. No t'equivoquis. Deixem ahir, eh, Alicia, ja per a concloure també. Jo, per concloure, crec, torna a insistir, i jo escolta el meu company Víctor, i sembla que, que, que està complexat respecte a la capacitat que té la seva ciutat de poder mantenir aquest turisme. Seguir pensant que una persona no ve a Gandia... O sigui, és que tu dius, Gandia és magnífica, però per un euro més la gent no vindrà a Gandia. És que això no n'hi ha manera de, de quadrar-ho. No, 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 no... En general, els estudis estan a Alicia. Això no n'hi ha manera de quadrar-ho per ningú costat. Tu no pots estar defensant que tens una ciutat de gran qualitat i al mateix temps dir que per un euro la gent no vindrà. Nosaltres tenim clar que això no és un experiment, ja s'ha implantat en molts llocs, ha funcionat i ha generat un benefici per a la ciutat. Si això és evident, estic en salva, els números no enganyen, si fos els números, allà estan i se es pot veure perfect, simplement. perfectament. Simplement I per tant, seguim defensant que això milloraria molt, aquesta taxa que paguen aquests turistes, en poder encara millorar més els serveis, que vagin directament també al sector turístic, que damunt serà el més beneficiat que aquesta taxa es pugui cobrar. Dito, no parlem d'un euro, parlem d'una família de dos eh, pare i mare i dos xiquets. Perdona, els menors de 16 anys no paguen, que se m'havia oblidat. Set dies són set dies per els eh, es quatre, estem no, parlant no, de... No, vora... no, perdona. Bueno, Alicia, no, si no, no em deixes parlar... Que no, perdona, que m'he equivocat. És que els menors... No, deixa'm dir una cosa. Però, però és... això que ho diu que els menors no paguen? Això ho estàs dient tu ara? No, no, no en el, clar, en és en el, que al final... No, no, eh, però estem parlant de vora 30 euros de despesa extra d'una família. Mentira, els menors de 16 anys, deixa'm acabar un segon. No, no, deixa'm acabar, no. És que estic en un torn d'intervenció. Bueno, tu m'has tallat diverses vegades Després jo bueno, no t'he dit res. Estem no parlant d'una despesa. És menors de 7 anys, Alicia, no ho Alicia, eh, si els eh, no? demés també tenen dret a parlar, no només Víctor, tu. Víctor, no jugues, no jugues, no, no, jo no, no, deixa'm un segon. No, no jugues, perdona, a el debat és ell. Sí. Bueno, estem parlant d'una despesa de 30, no jues, de 30 euros... No jugues, a No, M'has tallat diverses vegades durant tot el programa. Favor, he sigut educada bueno, Alicia, i no, i ara me vaig aixecar a autor, mi favor. de mal educada. No, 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 no és cert, Víctor. És que estic sent una mal educada, però no és cert. L'hi seria un quart tort, però, per favor, per favor és que si al final no en no deixeu parlar, d'acord. Estem parlant d'una família de quatre persones, dos pares i dos xiquets, en un màxim de set dies, pot tindre una despesa extra afegida al seu cost vacacional de, a 30 euros. Per aquesta quantitat, Eh, qualsevol família podria triar un destí de sol i platja similar al de Gandia o al de Cullera o al de Penyíscola en, per exemple, la costa andalusa. I això són estudis que ha fet la patronal hotelera i que estan publicats i que cal llegir, eh? perquè per a ser polític cal formar-se i cal llegir un poc i saber del que parlem. Que jo a vegades penso que Compromís no té ni idea del turisme sí, o d'un turisme de sol i platja. Per tant, efectivament que va tindre un impacte negatiu la implantació d'aquesta taxa turística si només parlem d'un euro. En alguns casos inclús s'ha parlat en dos. I a més, afavoriria l'economia submergida de tots aquells apartaments turístics que avui en dia estan reglats que òbviament tindrien un càstig per tindre el seu apartament turístic en regla. I torna a dir, són molts els arguments que, del que podem parlar per estar en contra d'una taxa que no beneficiaria en cap moment al sector, especialment en l'actual, en un sector, en un moment de, d'eixida d'una pandèmia que a qui més ha afectat, òbviament, és al sector serveis i especialment al sector turístic. Saludia I per finalitzar, una apostilla a el que deia el senyor Gregori, perquè parlava dels eh, datos de l'INE. Vostè batxa els datos de l'INE del 2019, mm -hmm. que és l'últim estiu abans de la pandèmia, sí. per tant, no hi havia afecció del Covid, l'any I, el, i, i, I els datos del 2019 marquen clarament una baixada significativa de les pernoctacions en la platja de Gandia. I això és fruit d'una política errònia en matèria turística, no només en l'estiu, sinó tot l'any. I el convide, a, i el convide, senyor Gregori, a vostè i al seu govern, a que baixen a la Gandia Real, a que chafen el carrer, se si vinga si vol, vostè i mi, avui mateix a la platja de Gandia, a veure com la tenen, morta, abandonada Victor. i eh. trista. Comedit va a ser un cuartor extraordinario. per aquestes qüestions que m'agradaria que no es quedaran en el tinter, però per favor, de forma molt, molt sintètica, Salvador. Doncs pues molt, molt senzill. Eh, si és per part del Partit Socialista, no va haver tassa turística en aquests moments. I si alguna vegada el sector planteja una altra alternativa, un altre escenari, doncs pues ho estudiarem, per supost que ho estudiarem, perquè així no serà voluntat del sector i si creguem que això és bo per a la ciutat i per a tot el sector, no n'hi haurà cap de problema de buscar alternatives distintes i, a més, si n'hi haguera alguna alguna, pues no sé, alguna qüestió que vulgui plantejar-se en, en aquest sentit, nosaltres estarem dispostos a escoltar-ho, però sempre en la voluntat i en la complicitat del sector. El titular és clar, Alicia. Aprofitar l'últim tom per dir que acabes de fer fa uns minuts, Víctor, és llegíssim. Eh, jo crec que la gent que ha vist el programa m'ha vist perfectament que he mantingut sempre un to amable i educat. M'has tallat en moltíssimes intervencions de les que has fet. En ningun moment ni t'he parlat de la manera que tu m'has parlat ni t'he fet cap tipus de referència sols he intentat dir-te una frase que havia oblidat que era els menors de 16 anys no paguen, m'has dit maleducada, m'has alçat la veu, eh, la política està molt bé, el politiqueo no és correcte, jo no t'he tallat des del punt de vista de que no pogueres dir el que penses i crec que has aprofitat aquest moment per voler donar així una imatge de conflictivitat i de mala educació per part meva que crec que la gent perfectament en casa eh, ho ha vist. Respecte a les altres coses, crec que ha quedat claríssim Segurament. la nostra postura. Víctor. Si per perdre debates, debats vas a fer-te la víctima, a l'ici izquierdo, crec que allà tu, no és qüestió meva. En tot cas... T'has demostrat el una meu... altra vegada com eres. El meu... Bueno, al final cadascú farà la seva valoració. Eh, el titular del Partit Popular és clar, estem en contra i ho hem estat sempre la taxa turística i si depèn del Partit Popular no hi haurà taxa turística no només en el municipi de Gandia, en la ciutat, sinó en el conjunt de la comunitat valenciana. A dia d'avui el que necessita tant la comunitat com la nostra ciutat no són més impostos ni més figures fiscals sinó intentar alleugerar i s'acàrrega que estan patint els nostres sectors empresarials i també els nostres veïns i veïnes. Ja ho comentava a l'inici, aquesta eh, qüestió anava a aportar polèmica, no sabia que anava a tanta polèmica, però en qualsevol en qualsevol cas, espero que hagin disfrutat vostès des de casa. Víctor, Alicia, Salvador, una vegada més, agrair-los la, la seva presència. De segur que abordarem més qüestions i també polèmiques en pròxims programes. Fins la setmana que ve.